Em dic David Jordan i bueno, sóc col·leccionista, bàsicament d'objectes relacionats amb el món del còmic i el cinema, sobretot, o bàsicament de cinema fantàstic o cinema de terror, que és el que m'agrada. Vaig començar doncs, col·leccionant còmics i però després és un món que se'm va quedar una mica petit, perquè també m'agraden... Tinc centenars de còmics, no sé on ficar-los, és un problema del col·leccionista, sempre a l'espai. Però també el tema de les pel·lícules, quan va sortir ja el format, ja des del VHS, posteriorment doncs, el DVD i ara el Blu-ray, que és un continu reciclatge, perquè pel·lícules que ja tenies amb DVD les tornes a comprar amb Blu-ray, llavors què fas amb el DVD? I és una mica una roda, això, no? Però és que després s'afegeixen les edicions especials de diferents pel·lícules, o si no, doncs ja el que és el rizar el rizo, doncs hi ha els objectes relacionats amb les pel·lícules, no? Per exemple, a mi el que m'agrada especialment, o el que m'he dedicat en els 2 últims anys, és a col·leccionar doncs bustos de tamany real. Com veieu, doncs, hi ha aquí una muntada d'una exposició, i doncs aquí et poses amb el conyac i el puro i planeges la destrucció del món, no? Les peces molt buscades, als col·leccionistes els hi diem grials, com sant grials, que són molt difícils d'aconseguir. A mi, per exemple, em va costar molt d'aconseguir, doncs, per exemple, el Nosferatu, perquè és una peça que només, d'aquesta en concret, només es van fer 100, però, i em va costar molt de trobar. No tant és el preu que pagues, que també, haig de dir que no són barates, però és la recerca. De fet, el maco és la recerca de la peça. Un cop la tens aquí, pues, està molt bé i tal, però moltes vegades els col·leccionistes, no és el meu cas, però ja n'hi ha altres, que es dediquen doncs, a canviar, a vendre el que han aconseguit per aconseguir altres que encara són més grials o més ambicioses. No? I hi ha una fase que encara no he arribat i espero que per amor a la meva economia, no arribi, que és la següent frontera, que és ja després de la representació d'objectes, perquè això no deixa de ser una representació, i el següent pas, que són els props. Els props són objectes reals que han sortit en pel·lícules, des d'allò que és un cap de Terminator real que ha sortit en una tomba fins a una colilla que s'ha fumat, jo què sé, l'actor tal, però ja només per una colilla d'aquestes, amb un certificat d'autenticitat, és clar, doncs et poden clavar el que vulguin. No? Això ja és el següent pas, que de moment creuem els dits, però de moment no hi he arribat encara. Mira, aquí està la vella... Bueno, jo com veieu aquí, en el meu espai, jo sóc com un ermitaño, jo aquí em puc passar hores i dies tancat sense veure ànima humana i estar amb els còmics, les pel·lícules i, bueno, i la vida així contemplativa de l'observació de les figures.